Vaig tindre una primera etapa en la que vaig ser becari d'investigació del Ministeri, però justament a meitat d'estar fent la tesi doctoral isque l'oportunitat d'optar a una plaça de professor titular d'universitat en el Departament de Sociologia. Vaig abandonar la beca. Durant aquest temps vaig fer la meva tesi doctoral sobre festa i societat en la València contemporània. Diríem que en un període curt de temps, en el que era un horitzó que no era gens clar, doncs me vaig passar de la història a la sociologia, continuï investigant en altres temes, m'oferiren la possibilitat d'assumir la direcció del departament i començar una de les vessants de la meva trajectòria que ha sigut també la gestió universitària. M'agrada la docència, la investigació, i l'últim període el vaig dedicar al vicerrectorat de Cultura, que combinava el que era la meva especialitat científica, Sociologia de la Cultura, amb la gestió dels espais culturals de la universitat, especialment la Nau, el Col·legi Major, Palau de Cerveró, també el Jardí Botànic. En els 2 últims anys he tornat a donar classe i a investigar. Em varen oferir un projecte d'investigació que mai m'havia passat per el cap, que era una espècie de radiografia de la prostitució en la comunitat valenciana. Era una ocasió magnífica per a investigar, però sobretot per a investigar un fenomen en internet. El que més ha canviat d'aquest fenomen és que, parlant sempre de relacions que són personals i que són físiques, ha tingut una migració extraordinària a internet. Vaig pensar des del principi que això era imprescindible i vàrem investigar com s'estava transformant aquest fenomen en internet. Finalment, aquest any, que he estat donant 2 grups, un grup dedicat a l'anàlisi de la cultura, amb una perspectiva també innovadora, malgrat que era l'últim any, he plantejat un enfoc molt innovador, i ara estic acabant el d'estructura social contemporània, que també he tractat que fora un grup molt participatiu, que la meva part de docència tinguera un paper important, però que no fora el nucli de la classe. Com que continuaré com a professor emèrit, hi ha una cosa molt immediata, que és continuar en un projecte que encetarem fa 2 anys, que és el de documents socials. Documents socials es basa en una idea molt senzilla. Tot el món tenim un telèfon en la butxaca que al mateix temps és una càmera fotogràfica, a vegades molt bona, no? Doncs anem a utilitzar-les com a una eina més en el procés d'aprenentatge integral que jo entenc que és la universitat. Anem a concentrar tot el tema en una problemàtica que és la qüestió de canvi climàtic i sostenibilitat, i anem a potenciar no solament les classes tècniques de fotografia, sinó també algunes dinàmiques tipus laboratori per al desenvolupament de la fase pràctica en la que l'estudiantat que participa es va a fer fotografies. Per un altre costat, estic dirigint la Càtedra de Polítiques Culturals Valencianes, que jo espero que continuï també en els anys següents, i ahir estem investigant públics, especialment els públics des de festivals al carrer fins a els públics dels equipaments de la ciutat, teatres, museus. Des del punt de vista de les meves investigacions, estic treballant en la gran temàtica que m'ha interessat sempre, desigualtat i cultura, però veient com han plantejat aquesta problemàtica des dels autors clàssics fins a l'actualitat, com s'està debatint aquesta qüestió. Pense, i crec que continuaré pensant, que se presta poca atenció política a les desigualtats culturals. I si les desigualtats educatives són importantíssimes, les culturals ho són més. Així que si no se fan polítiques culturals que corregisquen les desigualtats, és difícil que també part de les educatives es puguen corregir. Nosaltres plantejàvem 2 qüestions. La primera que jo me vaig plantejar quan vaig assumir el vicerrectorat d'estudis era què passava en l'abandonament. Un percentatge d'estudiantat se matriculava en les distintes carreres i aquest estudiantat abandonava. I abandonava en el primer curs. La taxa d'abandonament en el primer curs era molt elevada i crec que continua sent en moltes carreres massa elevada. Decidirem estudiar-lo, però al mateix temps també pensarem que li podíem proposar al Ministeri que ens deixara, que ens ajudara a
estudiar en 5 universitats espanyoles què estava passant en el que nosaltres denominàvem un canvi en el perfil de l'estudiantat. Veiem que hi havia uns currículums que era interessant entendre i molt especialment veure la combinació entre l'estudiantat que volia treballar, compatibilitzar treball i estudi o estudi i treball, i que no podíem oferir un currículum acadèmic homogeni per a perfils que eren diferents. I això se va convertir en un primer estudi que es va publicar i a partir d'ahir proposar la creació d'un observatori de les condicions de vida i l'estudi de l'estudiantat universitari. Però amb la imaginació pensàrem que en les universitats de la xarxa Vives podríem continuar treballant, no? Fins ara, cada 3 anys, nosaltres fem una enquesta, dediquem un any a l'enquesta, dediquem un altre any a investigar, i sí, podem dir no solament que el perfil de l'estudiantat ha canviat molt, sinó que també s'ha registrat i s'ha pogut ratificar el que en aquell moment era una hipòtesi, que és que continua havent desigualtat i segregació en la universitat, per sexe, sexe-gènere, per edat, tipus de carreres que se trien, però sobretot el més important, per origen familiar. I que les beques no ressonen aquest problema de desigualtats, no? Cada vegada les carreres pareix que s'han tancat més en elles mateixes. En totes les carreres de ciències socials hauria d'haver una sèrie de matèries que són comunes, no? Per a que després, potser en el segon o en el tercer any, si una persona diu és que jo m'havia matriculat en ADE, però no, fixa't, jo voldria fer ciència política, que se poguera anar a ciència política. Jo crec que s'ha produït un tancament. Jo recordo l'estudiantat que protestava contra Bolònia i que protestaven també contra les polítiques que jo duia endavant. O sigui que, i bueno, allò te podia agradar més o menys, però era importantíssim que l'estudiantat s'expressara i mai me vaig negar jo a anar a ninguna de les reunions que ells organitzaven. Ara, per el contrari, jo veig que l'estudiantat no es mobilitza, no fa manifestacions crítiques als plantejaments que haurien de millorar-se. Per un costat hem dit un cert tancament, per un altre un aïllament individualista per part del professorat. Això redunda en una certa concentració del poder en poques mans en la universitat i, finalment, una orientació cap a una mentalitat, si vols, excessivament mercantilista, de publicar, publicar i publicar, perquè això és el que comptarà per a la seva promoció. Ens falta a totes i tots una certa capacitat de reacció. Seria molt convenient que des de dalt s'incitara més a la participació. Totes les persones tenim cultura, no hi ha persones incultes. La cultura que tenen totes les persones no li serveix exactament igual per a desenvolupar una vida de creixement, d'enriquiment personal, sinó que moltes vegades és una cultura que té una funció de conformisme, de resignació. La cultura en la que jo crec que tenim que transmetre ha de ser una cultura que sacseja a les persones i les ajuda a buscar coses noves que les transformen. Però no tot el món té aquella cultura que li ajudarà a enriquir-se com a persona, no? A desenvolupar-se com a ciutadà o ciutadana. Per a millorar la participació cultural, la primera política és una política en la infantesa. Perquè, clar, no se trata de atravessar una porta per entrar a un museu, se trata de tindre les competències per a saber interpretar el que hi ha allí dintre i d'una cosa que encara és més important, que són les disposicions, les teues motivacions per a dir no, és que allò val la pena, m'aportarà significat, m'aportarà sentit a la meva vida i val la pena anar al teatre, val la pena anar al museu, de tal manera que únicament se produeix un gran canvi en la participació cultural, com ja sabem, en la jubilació i especialment en les dones. Les dones són el públic que més innovació participativa té en aquest moment en la societat espanyola d'una manera molt clara. Aconseguir que joves que han fracassat escolarment tinguen interessos per el que podríem dir cultura clàssica, museus, recitals de música, això
és pràcticament inviable. Pots donar les entrades gratuïtes, pots fer el que vulguis, és pràcticament inviable. Sembrar el cuc en les persones que fa que determinades pràctiques produïsquen per a tu un atractiu perquè van a transformar d'alguna manera la teva vida, això no se fa de la nit al matí, no? Hi ha una fractura entre els nivells socioculturals més baixos, hi ha una fractura entre homes i dones claríssima. No? Les persones que es dediquen a la política cultural no estan convençuts de que la seva funció és arribar a aquells als que normalment no aniran. La primera política ha de començar en els xiquets, la segona política és acostar-se a la gent. Però després, dirigir-se als col·lectius joves és molt diferent i hi ha sobretot que plantejar-se en col·lectius en funció de la seva classe social, el seu nivell educatiu, etc. No? Les polítiques han de ser polítiques de nicho, polítiques que estan dirigides a determinats col·lectius i no polítiques generals. Per a sentir-se que tens una identitat, és absolutament necessari que hi hagi trets culturals. I aquests trets culturals poden derivar-se de que tens una mateixa activitat econòmica, no? O poden derivar-se senzillament del fet de compartir, com ja hem dit, una llengua, però sempre la identitat té una base cultural. No hi ha identitats que no tinguin una base cultural. En un individu, abans de néixer, ja la societat està pensant què serà. No? Des del moment que naix, se li estan atribuint determinades expectatives, se li van inculcant determinades expectatives, que després la seva experiència vital xocarà o no xocarà amb elles. No? Per tant, hi haurà un xoc entre allò que tu vas desenvolupant com a la teva identitat i allò que la societat t'assigna la heteroidentitat que dic jo. No? Per a que hi hagi identitat sempre hi haurà elements culturals. A través de les noves tecnologies en aquest moment se poden donar a conèixer coses que tenien un àmbit absolutament molt localista que amb anterioritat no es coneixien. Per exemple, la gastronomia és un cas típic, no? I ara, a través dels mitjans de comunicació, tu pots entrar en internet i buscar gastronomia del món i, bueno, la immensitat de receptes que te trobaràs és impressionant. La globalització ha mercantilitzat tot, no? Així que la globalització té un primer efecte de fer aflorar lo local, un segon efecte que és convertir-lo en mercancia per als que no són locals, i un tercer efecte d'homogeneïtzació. Allò que ara projectarem a l'univers global serà polit d'alguna manera d'aquells trets que considerem que són més vulgars. Tot ara funciona com a mercancia, i l'altre efecte negatiu que ja hem dit és que, encara que no ho parega, però també produeix homogeneïtzació formal entre els subjectes que ara traten de ser singulars. Allí on hi haurà éssers humans hi haurà cultura, perquè la cultura és justament aquest procés d'aprenentatge d'habilitats, disposicions, competències que no ve donat per la genètica, sinó que ve donat per la socialització en un grup. No? La cultura formarà part sempre del procés de socialització i, en conseqüència, de creació de la humanitat, de la personalitat i de la identitat. Què passa, per el contrari, en la cultura participativa, la cultura crítica i la cultura oberta? Doncs el que hem vist els últims 6-7 anys, no? Les noves tecnologies, és que estan circulant més els bulos, el que es diu les fake news, no? Les mentides, el cinisme, l'exhibicionisme, més que els continguts culturals que més ajudarien a les persones a créixer personalment. No? Necessitem un procés d'aprendre a utilitzar les noves tecnologies. No és una cosa nova en la història de la humanitat. Si nosaltres pensem que una vegada que se descobrís la impremta, el primer que se varen vendre varen ser les bules papals, o sigui que no eren llibres tampoc de desenvolupament, creixement personal, no, eren bules que se tenien que comprar per a poder menjar carn durant la Quaresma. És cert que l'impacte que tenen ara les noves tecnologies amb la seva expansió global és bestial.
és d'una brutalitat que abans no tenien, no?